Bueno, el primer que vull dir és exigir, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, que s'aturin les actuacions policials que s'estan produint ara mateix a la nostra ciutat. Que s'aturin d'immediat, perquè no és acceptable que es llenci a la policia contra una població mobilitzada, perquè és el seu dret, però una població absolutament pacífica, indefensa, una població diversa que simplement ha sortit al carrer a fer cues per poder votar, a reivindicar els seus drets i llibertats. Si estem en democràcia, si us plau, que s'aturi immediatament l'actuació policial perquè després puguem parlar què és el que fa falta. Dit això, el que està passant avui a Barcelona i a Catalunya és molt greu. Fa molt de temps que venim d'una situació de bloqueig, d'una situació de bloqueig entre Catalunya i el govern de l'Estat, precisament perquè no s'han posat propostes sobre la taula, perquè no hi ha hagut diàleg, perquè no hi ha hagut negociació política. El govern de Rajoy ha insistit en la via de la judicialització, ha utilitzat a jutges i fiscals per amagar-se i per no actuar políticament, que és la seva responsabilitat, i avui ha donat un pas més i ha traspassat totes les línies vermelles. Us he de dir que Mariano Rajoy és un covard i que no està a l'alçada de la seva responsabilitat d'Estat. Un president d'Estat, un president que assumeixi les seves responsabilitats, el que fa és buscar solucions, no complicar més les coses i amagar-se al darrere de milers de policies en contra d'una ciutadania pacífica i indefensa. Per això em sembla evident que avui no estem parlant ni de la qüestió de si independència sí o no, no estem parlant tampoc d'una ruptura entre Catalunya i Espanya, estem parlant d'una ruptura entre Mariano Rajoy i el seu govern i Catalunya. I per tant, Mariano Rajoy ha de dimitir claríssimament perquè ha fracassat en les seves responsabilitats polítiques. I si no dimiteix, evidentment és responsabilitat de totes les forces democràtiques aconseguir generar una alternativa per treure Mariano Rajoy de les seves responsabilitats, perquè clarament no només no està a l'alçada, sinó que està vulnerant drets i llibertats fonamentals i no fa res més que complicar la situació.